En positiva i negativa. Positiva perquè es fan coses. I, escolta, nosaltres som dels que pensem que les infraestructures s'han de fer. O sigui, el que no pot ser és que anem incrementant la població a l'entorn de Barcelona i hi hagi aquesta política de no fer absolutament res. No? Tenim les mateixes infraestructures que fa 20 anys, no? Quan es va fer el túnel de Vallvidrera. Aleshores, això doncs, genera problemes i aquesta política de mirar cap a un altre costat és negativa pel país i per la població. Per tant, que es faci el túnel d'Horta ens sembla molt bé, ens sembla urgent, ens sembla que ja s'han vençut doncs, aquelles reticències que tenia l'Ajuntament de Barcelona, perquè al Vallès no hi havia reticències, era sobretot a Barcelona, i en aquest sentit positiu. No? L'aspecte negatiu, home, nosaltres pensem que tant o més important que el túnel d'Horta és la perllongació de la línia de Tibidabo de Ferrocarrils de la Generalitat, que arribaria al Vallès a través de Sant Cugat, amb un túnel doncs, que no té cap complicació perquè passa per sota la muntanya, un tren que arribaria soterrat, i que a Sant Cugat li aniria molt bé perquè tindríem una estació doncs, a la zona de la nostra ciutat més allunyada del tren, com és tot el barri de l'Avinguda Cerdanyola, el barri de Sant Francesc, Monestir, Torreblanca i tot això. No? Aquest túnel dins del pla d'infraestructures del transport metropolità que ha aprovat la Generalitat queda per una segona fase, però nosaltres continuem insistint que aquesta segona fase es posa en marxa ja perquè la necessitat hi és. No? I per tant, si la necessitat hi és, doncs no perdem el tren mai més ben dit del futur i posem fil a l'agulla allà.